Els peus paral·lels a l'esquena. Prems amb força com si colpegessis l'adversari. La concentració és molt important. I després, vinga, colpeges, colpeges, colpeges i... patam! Què t'empatolles, ara? Et deia que qui domina l'esquerra domina el món. De tota manera, la part més difícil és calcular-ne els paràmetres. Continues parlant de beisbol? Escolta, què fas tan concentrat? Els deures. Ah, sí? I per què no els fas a casa? Perquè a casa no puc. Doncs mira, el mateix fet també podries fer els meus, no? Poses les mans a l'inrevés. Què? Ai, oh! Escolta, Takun, tu podries jugar a beisbol. Com és que sempre portes un bat si no hi jugues? M'agradaria saber una cosa. Per què vens sempre aquí? Que per què vinc? Doncs, ara que ho dius, no ho sé. Mira que ets burra. Fas puta de tabac. Què dius, si no fum? Per què les fas, aquestes coses? L'orella. L'orella? Sí, faig aquestes coses perquè si no les fes explotaria. Sí, home, i què més? Què vol dir que explotaries? Segurament passaria una cosa increïble. Ai! Aquí no hi passa mai res d'increïble. Podríem dir que tot és molt normal. Només hi ha l'enorme edifici de la Medical Mecànica que es veu des de tot arreu. Quan van construir aquesta fàbrica que fa instruments mèdics, la gent es va enrabiar molt. Deien que la ciutat perdria qualitat de vida. Cada dia, a la mateixa hora, escup una fumera blanca. A mi em fa l'efecte que són una mena de senyals de fum sinistres. La fumera s'escampa molt de pressa i cobreix tota la ciutat. Furikuri! No m'agraden les begudes àcides. T'ha quedat una marca. Què faràs? T'hi posaràs esparadrap? Au, té. El què? La llauna és teva, no? Te n'he deixat la meitat. Veu. Escolta! El meu germà diu que... Val més que no el toquis, terrícola. En Naotakun s'ha donat un cop molt fort al cap i no el podem bellugar bruscament. En Naotakun? Què t'empatolles si no es diu pas Naotakun? Ai! Ja és mort! Aquest pobre nano l'ha dinyat, l'ha palmat, està sec! El pobre Naotakun ja no ho explica! Que t'acabo de dir que no es diu Naotakun. Es diu Takun. Jo li trec el Nao de davant i li dic Takun. Ostres, tinc la sort de trobar-me'l i què faig? Me'l carrego amb aquella alegria. L'he mort ben mort, completament mort. Sí, ni una mica ni massa. Sí, és totalment mort, ben mort, mort, mort. Sí, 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 sí. Sí! No! A ressuscitar!
sé, vols dir que no és una mica massa dur? Només cal aguantar la respiració i ja està. Em sembla que m'explotaran les venes. De debò? Llavors és per això que et mous tan a poc a poc? Veus que bé en Nautakun ja ha ressuscitat? Que et dic que no es diu Nautakun, coi! De debò? Doncs mira, sort que no és en Nautakun, perquè si ho fos, correria un gran perill. Segurament seria mort i ja no s'hi podria fer res. Encara estic de sort. El cop de gràcia! Què fas? Aviam, vine aquí. No, encara no s'ha recuperat. Saps què? N'hi clavaré un altre. No! Oh! Li has clavat un cop molt fort al cap. Val més que no el belluguis, entesos? Ui, quin mal, es pot saber què feies? Què vols dir? T'he fet el boca a boca, ves? Quin fàstic! Que t'hi ha ficat la llengua. Ets un inútil! I tu què, que no saps conduir? Ostres! Quina velocitat! Ja deu tenir els 20 anys. Vols que et porti a l'hospital? M'és igual quants anys té, és una tia immadura. Et fa gaire mal? Quin mal! Quin mal, quin mal, quin mal! Això no és un nyanyo normal, però no penso anar a l'hospital per aquesta banya. A veure... Si pressiono cap endins no es nota. Ostres, com m'ho faré per anar a classe demà? Ai, quin mal, quin mal, quin mal, quin mal! Que ho saps, la